Els Catarres són l'últim grup confirmat que tanca el cartell de la primera edició del Festival Observa, amb gairebé una vintena d'artistes i grups convidats, entre els quals destaquen artistes de gran renom com Rosario Flores, SFDK o La Casa Azul, entre molts altres. Una proposta variada que aterrarà aquí a casa nostra per primera vegada des del 26 de maig fins al 19 de juny en un espai doncs, molt interessant com és l'Amfiteatre del Parc Catalunya, que recupera l'activitat amb esdeveniments d'aquest calibre. Avui ens acompanya el director del Festival Observa, José Luis Castet, per descobrir una mica com està anant tot plegat. Benvingut i gràcies per acompanyar-nos avui. Bon dia. Com va néixer la idea, José Luis, abans que res, d'aquest festival? Com us agafa allò una miqueta...? Pues la veritat és que la idea neix de... A veure, nosaltres, la productora que hi ha darrere del festival, som tots gent de Sabadell, implicada des de fa molts anys a la cultura de la ciutat. I llavors som uns culs inquiets i teníem ganes de muntar alguna cosa per l'experiència que teníem, i neix una mica de lo bé que funciona l'Envasat en aquell espai, vull dir, la pandèmia, no sé si l'hem de donar gràcia a la pandèmia o no, però la pandèmia porta l'Envasat a l'amfiteatre, i això fa que ens enamorem una mica d'aquell espai, de que el vulguem recuperar, perquè era un espai que portàvem molts anys buit a la ciutat, i volem recuperar aquest espai, i parlant amb l'Ajuntament, els hi fem una mica la proposta de tirar aquest projecte endavant. L'Ajuntament des del primer moment ho veu amb bons ulls i comencem a treballar-hi fins a sentar-lo una mica, i donar-li una mica de vida, no? O una mica de serietat d'aquesta proposta que ens ballava pel cap. I sense més, vull dir, fem una mica aquest projecte, el tirem endavant, el presentem a l'Ajuntament i bueno, ens agrada una mica a tots i el tirem endavant i el fem públic ara fa un parell de mesos. Què és l'Observa, José Luis? No sé si ens podem mirar allà, és la primera edició d'aquest festival, més o menys es pot entreveure, no?, que és un festival amb una oferta molt variada, però exactament quina és la proposta de l'Observa? Pues la proposta de l'Observa sobretot és consumir cultura en un entorn magnífic com és l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Nosaltres al festival li diem cicle multidisciplinar, cultural multidisciplinar, perquè té artistes de tot tipus i de totes varietats, és a dir, des del nen petit pot venir a veure una Amaris, a la gent més gran pot venir a veure una sinfònica o un tribut a Ava passant per un ventall. Hi ha de públic jove, des que li agradi el rap pot venir a veure CFDK, que li agradi més indie electrònica pot venir a veure La Casa Azul, no? O que li agradi més música de la nostra terra, per dir-ho així, pot venir a veure Catarres. Per tant, un ventall ampli, eh? No, ningú no es quedarà sense poder trobar el seu espai, no? I el seu moment per poder gaudir d'aquest festival. Parlàvem del cartell, un cartell molt variat. Esteu contents? Esteu satisfets amb el cartell final? Estem molt contents. La veritat és que estem molt contents, sobretot perquè és la primera edició, i en aquesta primera edició hem pogut aglutinar una sèrie d'artistes de renom, de molt renom, no? dintre de la cultura i dintre d'aquest país. Vull dir, la veritat és que estem molt orgullosos de com ha quedat el cartell i el feedback que hem rebut per agents externs, diguem, i gent de la ciutat i altres artistes, fins i tot, és que estan molt contents amb com ha quedat. Fa patxoca i més dona un caire d'un festival gran, és a dir, tenir aquests artistes de renom, no? Vulguis o no, encara que sigui la primera edició, et posa una miqueta a la palestra, no? Et fa pujar una mica al podi de festivals aquí de casa nostra. Quantes persones voleu acollir en aquesta primera edició? Pues en aquesta primera edició volem acollir mínim que passin unes 30.000 persones. Uh-huh. L'aforament total dels concerts estem parlant d'unes 40.000, nosaltres aquest any amb unes 30.000 estaríem molt contents. Ja. Per tant, marxem de la idea d'un festival local i ens n'anem més, no? Un festival que potser creua fronteres comarcals, inclús de territori, no? Jo penso que sí, que amb els artistes que tenim de Ciutat Segur, de comarca també, i fins i tot una mica de primera o segona corona de Barcelona, d'àrea metropolitana, passarà. Vull dir, de fet, nosaltres que tenim una mica de control de les entrades, hi ha gent que venen des de Manresa per una banda, a Barcelona per l'altre, no? Uh-huh. És un festival que entenc que ha arribat per aquí per quedar-se. El que voleu és que sigui un festival referent, que vagi creixent amb els anys, és a dir, voleu estar molts anys fent aquest festival Observa? Jo el que li dic a la gent de la resta d'entrevista és que em vull jubilar a fent aquest festival. Vull dir, jo espero que aquest any festival duri molts anys, perquè, com dèiem, vull dir, és un lloc idoni, no? A l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Som una gent de la ciutat que coneix la cultura, i creiem que estem cobrint un forat que fins ara no existia a la ciutat ni a la comarca. Llavors
té molt potencial perquè això funcioni. Parlaves d'aquest espai tan singular, tan important, màgic, podríem dir, si em permets, és l'Amfiteatre per Catalunya, la pandèmia, doncs aquestes coses que passen, no? De moments dolents traiem coses positives, com pot ser reaprofitar un espai com és l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Quines condicions, què aporta aquest espai, què el fa tan, doncs, tan especial per a la celebració d'aquest tipus d'espectacles? Pues la veritat és que és un espai exterior, no? Això la primera, vull dir que per tema de comoditat, no? De l'assistent i de la qualitat del so, no? Vull dir, això sempre ajuda. I per altra banda, vull dir, és un espai obert, estem enmig d'un bosc, tenim la Mola i Montserrat darrere. No sé, és que per mi, vull dir, jo potser perquè hi he anat molt, no? També perquè visc al costat, però és un espai, no sé, per nosaltres és que és màgic, vull dir, és un espai que nosaltres obrirem a les 7 de la tarda, encara que els centres siguin a les 9 o a les 10 del vespre, perquè la gent pugui sopar allà, fer una cerveseta, veure la posta de sol per darrere l'escenari. És un espai molt bonic. Jo, com et deia abans, també estic de gira amb un grup, volto molt per tot el país fent concerts, i la veritat és que no hi ha color ficar-te en un Sant Jordi, per molt guai que sigui, no? Vull dir, un lloc molt referent, o una sala amb un concert a l'exterior, i ja hi ha exteriors que potser un asfalt, i en exteriors com el nostre, que al final és un bosc, saps? Vull dir que és un espai molt, molt agraït, la veritat. Que també és un element clau d'aquesta recepta, que és el Festival Observa. També això pot ser el que faci també, com podríem dir, fidelitzar aquesta audiència, aquests espectadors que vinguin i que vulguin repetir, també l'amfiteatre, creus que pot ser un element clau? Jo penso que sí, que aquest any ens costarà una miqueta, no? Perquè la gent no coneix l'espai, però a partir de l'any que ve, quan la gent conegui l'espai, serà molt més fàcil de vendre, perquè al final estem venent una experiència més que un concert, que és que tu arribis allà a les 7 de la tarda, facis una cerveseta, la teva terrasseta, l'escenari petit amb un DJ, puguis sopar alguna cosa amb les food trucks i llavors gaudeixis del concert. Fa venir ganes, només escoltar el plan, així més ara ve el bon temps, tenim uns dies de pluja, esperem que ho plogui tot ja ara a inicis de maig, perquè aquest 26 que arrenca doncs estigui ja tot obert. Parlaves d'aquesta experiència, no?, també gastronòmica, cultural, més enllà del que és el propi concert, amb proveïdors també d'aquí de quilòmetre zero, oi? Sí, la veritat és que nosaltres no tenim un codi ètic escrit, però el portem al cor, i la veritat és que aquestes cosetes les estem mirant bastant. Totes les empreses són de quilòmetre zero, la majoria de patrocinadors són de Sabadell. A part del quilòmetre zero, totes les empreses que volem comptar amb elles són la majoria de Sabadell, perquè això del quilòmetre zero, ara et faré el titular de que és una mica una enganyifa, perquè el quilòmetre zero són 500 quilòmetres, és a dir, a Madrid podria ser un quilòmetre zero per nosaltres també, però estem intentant fer-los tot de la ciutat. Llavors la contractació de personal de més oradors és de la ciutat, també tenim cosetes com que hi ha un retorn econòmic al Parc Catalunya, perquè entenem que aquest festival té un impacte mediambiental al parc, i llavors una part dels ingressos van destinats a la millora del Parc Catalunya. Els lavabos d'enguany no són químics, són lavabos que van directament al clavegram, que això també redueix molt els líquids, no?, i la contaminació. Estem mirant una mica les cosetes per ser una mica conseqüents amb el que nosaltres pensem i diem i fem bandera. Al final, aquest impacte, minimitzar-ho al màxim perquè l'Amfiteatre per Catalunya pugui ser durant molts més anys un espai com el coneixem a dia d'avui. Exacte, i que si volem quedar-nos 30 anys més, l'haurem de mantenir i fins i tot a millorar. Clar, s'haurà de cuidar i doncs, millorar aquestes petites qüestions que puguin faltar, aquests serrells per pentinar. Com està anant la venda d'entrades, que tot just ha arrencat fa uns dies? Pues la venda d'entrades va molt bé, la veritat. No ens podem queixar, estem en un 20%, podria dir-te, vull dir que estem molt contents. I tot just, vull dir, nosaltres ho pensàvem internament, ostres, la Rosario potser encara no ha arribat al 50%, però és que per la Rosario queden dos mesos. Clar. Saps? Vull dir, per MClan, SFDK, estem en uns bons números, no? Però per SFDK sí que queda un mes, per Rosario queden dos. Vull dir, al final, com que és tan dilatat en el temps, no hem de patir perquè estem realment contents. Clar, que al final també, no? Penses que comença el 26, però clar, cada concert té la seva idiosincràsia i el seu cap de setmana, no el seu espai, per tant, haurem d'esperar. Segur que és una proposta que enganxa i que agrada molt. Estarem molt pendents aquí des de la televisió de Sabadell Vallès, com ho hem fet també des de l'inici, i doncs donar-li aquesta cobertura que es mereix un esdeveniment d'aquestes característiques. José Luis, molta sort i segur que ens veiem ben aviat per seguir-ne parlant del tema. Molt bé, moltes gràcies.